Hola, aviat arriba Sant Jordi. Us recordeu de la cançó? La cantem per celebrar-ho? Sant Jordi arriba com un cavaller, amb la seva llança travessa el carrer. Ja veu la princesa que el drac que es vol menjar. Si no va de pressa, ella morirà. Li clava la llança, cau escalabrat. La pobra princesa, visca, s'ha salvat. La rosa creixia, Sant Jordi l'ha agafat i a la princesa li ha regalat.